La sequera és un mal endèmic a la Comunitat Valenciana, especialment al sud d'Alacant i a l'interior de Castelló. Al sud, les terres que rega el Segura agonitzen per falta d'aigua. Al nord, alguns municipis de la comarca dels Ports no tenen més remei que eixir a buscar-la. Els veïns d'Altura, un poble de l'Alt Palància, s'encomanen a la Mare de Déu de la Cova Santa. A ella li han atribuït sempre el poder d'atraure la pluja. Any rere any li demanen ajuda. Que la Virgen interceda por nosotros, que nos ayude y que nos dé agua. Nada más pedimos eso, porque hay mucha sequía muchas veces. La Comunitat Valenciana pateix un dèficit crònic d'aigua. Pràcticament cada 5 anys la sequera es fa extrema. Prova d'això és que els pantans es queden sense aigua. Fins i tot, al llarg d'esta dècada, els pescadors han hagut de salvar 2 voltes els peixos de l'embassament d'Alarcón. Es morien per falta d'aigua. Els cultius que depenen del xúquer pateixen restriccions periòdiques. Al sud, la conca del Segura passa en estos moments per una situació més greu. Como no llueva... Si no llueve, pues ya ves cómo estábamos todo día. Lo tenemos crudo. Esta semana pasada ya he visto cómo estábamos. Sin una gota para regar, la sal seca, la seca seca. Además, el agua que viene aquí prácticamente es de limpieza de ríos. Que Dios quiera que llueva pronto, si no, el invierno va a ser largo y cruel. El principal problema que tenemos es que no tenemos agua en estos momentos embalsada en los pantanos de cabecera, como son el Cenajo, el Fuensanta, y si no llueve este otoño, invierno, primavera, lo vamos a pasar muy mal, muy mal. Alguns camps ja han començat a patir la falta d'aigua. Les taronges que necessiten de 4 regs a l'any probablement en tindran només un, insuficient per a mantenir un bon calibre. Están todas las hojas arrugadas y está muy mal. Esperamos que se pueda solucionar con la lluvia, pero aunque llegue la lluvia, le falta. No podemos sacar naranjas con 2 riegos al año, pero con 2 riegos, mire, con donde nos quedamos. Los que se quedan, había producción que al principio era buena, había buena cosecha, pero como no ha habido para regalas en todo, con un riego, bueno, hemos podido medio mantener el árbol. La producción no se puede terminar. La província d'Alacant viu majoritàriament de l'aigua que prové dels transvasaments. El Tajo envia al Segura prop de 90 hectòmetres cúbics a l'any. Els aqüífers estan sobreexplotats i els embassaments al mínim. Per les sèquies ha deixat de córrer l'aigua. Bueno, aquí cuando yo era niño, aquí se podía coger musgol y sobre todo anguilas, y eran muy buenas para comer, y se hacía una hoguera aquí mismo en la huerta y se podía comer con toda tranquilidad porque era pescado bueno de comer. Hoy día, una que no lo hay, si lo hubiese yo no me lo comía. Bartolomé, com diu ell, va néixer davall d'un encisam. Coneix molt bé el camp i les seues necessitats. Mai no havia vist restriccions d'aigua com les dels últims anys. Se la tiene que llevar, porque aquí no se produce y se van para Novelda, para Elda, para Monforte, para todo. Sí, y aquí nosotros nos quedamos mirando al mar. Aquí estamos regando por la huerta, porque si la huerta mañana nos dice que no hay agua, ya no podemos regar. Es el único problema que tenemos. Hoy estamos regando porque la huerta nos da agua. Pero si no nos diera agua, pues no tendríamos más. Els cultius de secà també es veuen afectats. Este llaurador de Castelló ha vist caure la producció dels amelers per falta d'aigua. La falta de lluvia provoca la almendra, pues la deja pues que no acaba, no puede acabar, incluso casi la muerte de árboles. Els embassaments de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer estan al 20% de la capacitat. En aquestes imatges es pot veure el nivell de l'aigua, el de Tous. El campanar de l'antiga església s'obreix quasi del tot. A Contreras i el d'Alarcón, el més gran en diferència de tots els que ens abastissen, les entrades d'aigua són les pitjors dels últims anys.
Plou, però no plou suficient per a mantenir els nivells òptims d'aigua als embassaments de la Comunitat Valenciana. Ens trobem a l'embassament d'Alarcón, un dels més importants atès a que abastís d'aigua la major part de la província de València. En aquests moments es troba al 13% de la seva capacitat. Això vol dir que per afrontar l'època intensa de reg de principis d'abril caldria que este pantà duplicara el volum d'aigua que en estos momentos té. Las entradas de agua que el río ha llevado al embalse durante los últimos 13 meses, ya digo que es más de un año hidrológico, han sido las segundas peores de los últimos 50 años. Pels rius valencians corre ara la meitat d'aigua que fa 50 anys. L'aigua és un ben preat, un recurs cada volta més escàs. Els fidels diuen que brolla de les roques de la Cova Santa. Si és així, la seva moradora té molt de treball per davant.